Bona nit. L'Ajuntament ja prepara la Festa Major 2013. I és que avui hem conegut una part del programa de concerts d'aquest any. Per Terrassa, enguany passaran noms com ara Mishima, Àlex Opago, Fangoria, Diango o la Salseta del Poble Sec. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Primera jornada de vaga al campus de la UPC per protestar contra els 340 acomiadaments anunciats per la universitat. Hi ha previstes 4 jornades d'aturades per evitar la pèrdua de llocs de treball. La Cambra de Terrassa debat aquest dimecres sobre el model energètic del futur. En una nova sessió del Cambra Activa s'ha analitzat la situació actual i els reptes que caldrà afrontar. L'Associació de Comerciants de Canaurell i el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí col·laboraran per promoure l'ús i la difusió del català. També participaran el voluntariat per la llengua. Mishima, Diango, Fangoria o Àlex Opago són només alguns dels noms que passaran per la Festa Major de Terrassa 2013. És només una part del programa que l'Ajuntament de la ciutat prepara per la Festa Gran d'aquest any. Àlex Opago, Diango, Fangoria i Mishima són alguns dels grups que actuaran per Festa Major. El Ball de Repella de dissabte a la nit a la plaça Vella anirà a càrrec de la Salseta del Poble Sec, una de les orquestres més reconegudes del país. És només un avançament del programa que està preparant el Servei de Cultura i que té en compte les diferents inquietuds i preferències de la ciutadania. Mishima actuarà divendres 28 de juny a la nit al Parc dels Catalans, on interpretarà els temes del seu darrer treball, L'Amor Feliç. L'escenari del Parc dels Catalans també acollirà el concert de Fangoria el dissabte 29 de juny a la nit, on presentarà el disc Quatricomia. A la mateixa nit, però, a la plaça Nova actuarà Diango, després d'una gira per diversos països del continent americà. L'artista, que compta amb més de 60 treballs discogràfics, 55 discos d'or i 40 de platí, interpretarà els temes del seu darrer treball, Punyalades en el alma, editat l'any 2010. El programa musical de diumenge 30 de juny a la nit proposarà un concert d'Àlex Opago al Parc dels Catalans. El cantant donarà a conèixer el seu darrer àlbum, Mentiras Sinceres. Per Festa Major també actuaran grups de Terrassa, seguint l'aposta de l'Ajuntament per potenciar la música feta a la ciutat. La programació completa es presentarà a mitjans de juny. Canviem ara de tema, i és que el Consell Comarcal del Vallès Occidental podria perdre fins a un terç dels seus municipis. Ho farà si s'aprova finalment l'avantprojecte de llei de governs locals, una normativa que prepara el govern català i que dona més poder a l'àrea metropolitana de Barcelona. Dels 22 municipis que té la comarca, n'hi ha 7 que també formen part de l'àrea metropolitana. Són Badia, Castellbisbal, Montcada i Reixac, Cerdanyola, Ripollet, Barberà i Sant Cugat. Amb la nova llei, aquests ja no dependrien del Consell Comarcal. Passarien així a l'àrea metropolitana. Tot i això, continuarien formant part de la comarca del Vallès Occidental. El mateix passaria amb la 20ª de municipis del Baix Llobregat i 2 del Maresme. L'avantprojecte de llei contempla la desaparició de la comarca del Barcelonès i també del seu Consell Comarcal. I primera jornada de vaga a la Universitat Politècnica. Avui el campus de Terrassa s'ha sumat a aquestes protestes, unes aturades de 4 dies en contra dels més de 300 acomiadaments anunciats a la universitat. Primera jornada de vaga al campus terrassenc de la Universitat Politècnica de Catalunya. No hi haurà dades oficials del seguiment de la convocatòria fins al final de la jornada. Les imatges, però, mostren passadissos buits i poques classes operatives. De 7 aules, només una registra activitat. A Barcelona, segons els sindicats, s'ha fet una assemblea al rectorat, s'ha tallat la Diagonal i han marxat a peu fins a la plaça Sant Jaume. Professors, estudiants i personal administratiu de la Politècnica han anunciat 4 dies de vaga, 25, 26 i 29 i 30 d'abril, per protestar pels 340 acomiadaments, 90 interins a qui se'ls rescindirà el contracte i 250 professors associats que no seran renovats al juny. El Consell de Govern de la Universitat d'aquest dimecres ha rebutjat els acomiadaments, el pressupost del centre i els acords signats amb la Generalitat perquè controli els comptes que acumulen un dèficit de 111 milions d'euros. Els sindicats diuen que la pèrdua de llocs de treball només suposen un estalvi de 2 milions i mig d'euros. Esperen que el Consell Social de la UPC la propera setmana anul·li la part del pressupost que força els acomiadaments. L'aturada la convoquen 2 dels 4 sindicats del comitè, CAU i Comissions.
Les dues primeres jornades d'aturades estan garantides. Si el seguiment és majoritari, dilluns i dimarts també hi haurà vaga. El Consell de Govern de la Politècnica va aprovar, per contra, una reunió extraordinària del claustre prevista pel 17 de maig per votar la convocatòria avançada d'elecció d'un nou rector o rectora. Si els terminis s'ajusten, les eleccions s'haurien de celebrar abans del juliol. Les altres universitats públiques catalanes també fan vaga aquest dijous i divendres en protesta contra les retallades i en defensa d'una educació pública de qualitat. No deixem les protestes i els parlem ara d'un nou acte reivindicatiu contra el tancament de l'escola de Can Montlló. Aquesta tarda s'ha organitzat una cadena humana al voltant del centre educatiu. La iniciativa organitzada per l'AMPA forma part dels diferents actes de protesta convocats aquest 25 d'abril. Uns actes que han comptat amb el suport del col·lectiu de Iaioflautes de Terrassa, creat recentment. A més, la regidora Teresa Casals també ha volgut donar el seu suport a les reivindicacions. D'altra banda, també s'ha fet una pintada de pancartes i murals. Més tard s'han programat diferents actuacions i una sessió de contacontes. A les 9 del vespre s'ha previst fer una cassolada en defensa de l'educació pública i un sopar de carmanyola. Per últim, un grup de pares, mares i alumnes tenen previst passar avui la nit dins la mateixa escola. Els actes reivindicatius d'aquest 25 d'abril s'han estès també a d'altres centres educatius de la nostra ciutat. D'altra banda, joves voluntaris d'arreu d'Europa s'han reunit avui a Terrassa. Són membres d'organitzacions de diferents països i durant la seva estada a la nostra ciutat, aquests joves participaran en un taller de formació. Una delegació de joves europeus s'ha reunit a Terrassa, a l'espai BIT situat a Can Anglada. Són membres d'organitzacions de voluntariat de diferents països que han vingut a fer un taller de formació. La sessió s'ha centrat en l'ús de les noves tecnologies com a eines per promocionar el voluntariat. La reunió forma part del projecte Scriptamanent, que organitza el col·lectiu La Víbria de Terrassa amb el suport de l'Ajuntament. Aquest projecte, que arriba a la quarta edició, consisteix en reunir relats d'exvoluntaris per tal que expliquin les seves experiències. El voluntariat és una opció que molts joves europeus escullen davant la crisi econòmica. És una oportunitat per conèixer noves cultures i formar-se. Ens intentem reciclar cada dia i intentem trobar sempre noves eines també per aprendre els uns dels altres, perquè aquí el que fem és que un dia és Romania que fa el taller, l'altre dia és Itàlia, l'altre dia és Portugal, i cadascú de nosaltres proposa un taller diferent que pensem que pot ser interessant pels altres. Sí, si hi ha més voluntaris, millor, perquè el voluntariat és una experiència de vida que et permet adquirir noves competències. Amb la crisi europea cal tenir cada vegada més competències per vèncer els reptes del mercat mundial. Tinc molt de temps lliure, no sé què fer amb la meva vida. Intento trobar alguna cosa que m'interessi. El projecte Scriptamanent d'aquest any, a banda dels relats escrits, també comptarà amb treballs de vídeo, fotografia i àudio. Les històries que s'expliquen es poden trobar a la web del projecte. També destaquem que la Cambra de Terrassa ha organitzat una nova sessió Cambra Activa. Avui s'ha debatut sobre el model energètic del futur, un model que, segons els experts, s'hauria de passar per l'estalvi i també per l'eficiència. La Cambra de Terrassa ha debatut aquest dimecres sobre el model energètic del futur a partir de l'anàlisi de la situació actual i dels reptes que planteja. Ho ha fet amb una nova sessió de Cambra Activa que ha plegat diversos experts en la matèria. Tots han coincidit que el model actual caduca i que cal buscar una solució entre tots els països per garantir l'abastament de la població i de la indústria. Amb el coneixement que no hi ha una solució única, sinó que caldrà combinar diverses polítiques. És un debat tremendament candent en tot el món, precisamente por los grandes cambios que se han producido a lo largo de los últimos años. Es precisamente un tema absolutamente complejo porque implica que todos los días tienes que estar tomando decisiones cuyas implicaciones se van a ver a lo largo de los próximos 25 o 30 años. Els ponents han coincidit que el model s'ha de recolzar en l'estalvi i l'eficiència i també en les fonts autòctones de generació de diferents tipus d'energia, des de les renovables fins a les específiques de cada territori, apuntant que l'energia estarà al màxim nivell estratègic de l'acció de govern perquè serà una qüestió clau en el desenvolupament econòmic i social. És un model que té que buscar un equilibri entre el medi ambient, l'economia i la seguretat d'abastament. És un model en el que jo penso que la investigació i desenvolupament
jugarà un paper central, clau, la tecnologia basada en la investigació, pues, té que ser el centre d'aquest model. En aquest context han destacat l'important paper que està jugant el gas natural, que s'està consolidant i canviant el panorama energètic. És una energia que en tot cas té que fer una contribució molt important en el període de transició cap a un futur llunyà en el que, doncs, les renovables siguin majoritàries. La conclusió ha estat que la gestió de la demanda d'energia haurà d'equilibrar l'obtenció i distribució amb els costos i la reducció de les emissions. Més coses. El problema dels desnonaments afecta milers de famílies, moltes d'origen estranger. És el cas de la comunitat equatoriana. Per aquest motiu, el govern de l'Equador ha iniciat una campanya informativa. Aquest dimecres ho han fet a Terrassa. Els desnonaments i les execucions hipotecàries afecten un 80% dels 75.000 equatorians que viuen a Catalunya i és un dels problemes que més preocupen els ciutadans d'aquest país a Terrassa. Per això el govern de l'Equador enceta la campanya al Consolat Mòbil, que desplaça advocats i assessors de l'Estat a diferents municipis catalans per informar els equatorians sobre els seus contractes hipotecaris. El govern d'Equador està dando una ayuda a nivell d'assessoria i també ara en aquesta nova fase, que és la de acompanyar a los migrantes ecuatorianos para hacer demandas individuales en primera instancia a los bancos y en segunda instancia hacerlos colectivos. Centenars d'equatorians dels 3.000 que viuen a Terrassa han passat pel Centre Cívic Montserrat Roig per consultar aspectes relacionats amb els convenis bilaterals entre els dos països. El casal d'amistat catalano-equatoriana, creada fa un parell de mesos, amb la col·laboració de la Comissió de l'Habitatge de la Federació d'Associacions de Veïns, volen que els equatorians coneguin els seus drets davant els possibles abusos dels contractes hipotecaris. Ahora nuestro presidente, el señor Rafael Correa, pues nos ha traído unos abogados para que ellos nos estudien las cláusulas abusivas que tenemos cada uno en el contrato de su hipoteca. Y esperemos de que ellos nos ayuden a dar solución, porque tenemos unos problemas hipotecarios imposibles de arreglarnos nosotros mismos, pero a ver si con la ayuda de estos abogados podemos salir adelante. El govern de l'Equador també assessora sobre la comptabilitat de la seguretat social per a les jubilacions, el registre civil o l'empadronament, entre d'altres aspectes legals. Els expliquem ara que l'Associació de Comerciants de Can Aurell ajudarà a difondre el català. L'entitat ha signat un acord amb el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí. El conveni s'ha fet públic aquest dimecres a la Masia Freixa. L'Associació de Comerciants de Can Aurell s'assuma als convenis de normalització lingüística per la llengua i vetllarà per estendre l'ús del català i promoure'l en tots els seus àmbits d'actuació. Així ho contempla un conveni signat aquest dimecres a la tarda a la Masia Freixa, una de les imatges que identifica l'associació, per a la col·laboració en la difusió de la llengua. El taulell, per entendre'ns, és un marc ideal, no?, per intercanviar, perquè doncs, hi ha el producte que es ven, hi ha el diàleg, hi ha l'àmbit relacional de les persones, doncs, que facilita i dona a conèixer terminologies dintre de les especialitzacions. Aquest conveni també compromet a l'Associació de Comerciants de Can Aurell a participar del programa de voluntariat per la llengua, per atendre en català aquells castellanoparlants que ho sol·licitin. Però moltes vegades ens és més fàcil per hàbits o pel que sigui, ens és més fàcil, si ens parlen en castellà, contestar també en castellà. I potser ens sembla que estem fent un favor a aquella gent. I estem fent més fàcil i realment no els estem ajudant. Ells, molts d'ells, volen o els agradaria poder-lo parlar i, per tant, el fet de que nosaltres els hi parlem en català els hi pot facilitar el tema d'aquell silenci, no? El Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí a l'any signa una quarantena de convenis com aquest en diferents entitats i sectors professionals. Des de fa 24 anys a la comarca, el centre forma uns 4.000 alumnes cada curs i promouen el voluntariat per la llengua amb establiments i associacions i de forma individual amb les parelles lingüístiques. Avui obrim els esports amb waterpolo. El Club Natació Terrassa va caure ahir per 8-9 amb el Mediterrani, un resultat que obliga a disputar un tercer i definitiu partit en aquesta eliminatòria de quarts de final pel títol de Lliga.
El Mediterrani ha forçat el tercer partit dels quarts de final del play-off a la divisió d'honor masculina de waterpolo, que jugarà aquest dissabte a les 6 de la tarda de nou a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa no ha sabut aquest dimecres sentenciar l'eliminatòria a casa en un partit on els egarencs han anat de més a menys. Al final, derrota per 8-9. Els de Dani Nara han començat bé amb un gol de Sergi Mora, màxim realitzador del partit amb 3 dianes als 45 segons. Edgar Angelats i Ricard Aguirán donaven la volta al marcador, però la natació clavava després un parcial de 3-0 amb gols d'Ivan Gallego, el segon de Mora i Ricard Alarcón. Els terrassencs, però, no han sabut liquidar el partit en el segon període, tot i comptar amb avantatges de 2 gols, i s'ha arribat al descans amb un equilibrat 6-5. Han estat en els últims 2 quarts on s'ha vist més clar les carències en atac dels de Nar, al marcar només 2 gols. No han sabut definir les jugades amb superioritat numèrica i el Mediterrani, tal i com va succeir a la fase regular, ha demostrat ser un equip combatiu fora de la seva piscina. Els barcelonins han empatat cada cop que la natació es posava per davant i Daniel González ha fet el 8-9 quan quedaven poc més de 2 minuts pel final. Tot i disposar d'ocasions per forçar la pròrroga, els agarencs han tingut poc a clarir evidència ofensiva. Tocarà, doncs, guanyar dissabte si volen passar a semifinals, on es trobarien el Sabadell. L'altra eliminatòria la disputaran l'Atlètic Barceloneta i el Canoe. D'altra banda, el torneig de bàsquet formatiu de la Joventut Esportiva Terrassa ja escalfa motors. Del 3 al 5 de maig, la ciutat acollirà un campionat en les categories mini i preinfantil, una cita que aplegarà 24 equips femenins d'arreu d'Espanya. La setmana vinent arriba una de les grans cites del bàsquet formatiu a Terrassa. La JET organitza del 3 al 5 de maig el 13è torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet femení, que com cada any reunirà les promeses d'aquest esport en les categories mini i preinfantil. Hi participaran 24 equips procedents de diferents punts d'Espanya, com l'Alameda Osuna i el Corazonistes de Madrid, l'Estàdium Casablanca i l'Olivar de Saragossa, el Ros Casares i el Castelló de la Comunitat Valenciana o el Ponce de Valladolid. A aquests clubs s'han d'afegir d'altres de la província de Barcelona i Girona, com el GEC, l'Uni Girona, el Maristes de Girona, el Femení Osona, el CC, el Joventut de Badalona, el Roser, el Joviat La Salle i l'Almeda. La Joventut Esportiva Terrassa participarà amb 2 equips en categoria mini i un preinfantil, un cartell d'autèntic luxe. Intentem sempre pues, portar els equips punters de cada comunitat autònoma. De fet, en categoria mini, per exemple, ens ve el primer classificat de Madrid i el primer i segon classificat de Saragossa. Bueno, i el Ros Casares, que ja és un clàssic i un fixe en el torneig. Com sempre, la política o la intenció del torneig és bàsquet de formació. Per aquí passaran campiones d'Espanya, que són les nostres minis d'aquest any de Catalunya. Passaran pues, jugadores de Madrid que han estat a selecció, de Saragossa... selecció, preseleccions espanyoles, alguna preinfantil, vull dir que el nivell del torneig està garantit. El tret de sortida del torneig serà el divendres 3 a partir de 5:45 de la tarda amb la fase de classificació que s'allargarà durant tot el dissabte al matí. A la tarda començaran els encreuaments per determinar l'ordre en cada categoria. Només els primers de cadascun dels 4 grups, tant en mini com en preinfantil, lluitaran per una plaça en les finals, que es disputaran diumenge a 12:45 del matí i a 13:00 de la tarda. Doncs per les mateixes dates també s'organitza un altre torneig. En aquest cas serà la primera edició de l'European Mamis Hockey Festival. La competició es disputarà del 3 al 5 de maig al Club Egara. Ahir es va fer la presentació a Barcelona, una cita amb el món de l'hoquei que reunirà 25 equips de Catalunya, Alemanya o l'Argentina. Tots ells estaran integrats per dones majors de 35 anys, algunes exjugadores, però d'altres que tindran el seu primer contacte amb les TIC. De fet, després de molts anys animant els seus fills, un grup de terrassenques va decidir formar un equip de mares. Dones amb la Faldiga i les TIC vivint el primer torneig de la seva vida i amb una il·lusió i amb unes ganes de passar-s'ho bé brutals. Llavors, bueno, al ser un festival pues, també hi ha muntat actuacions, hem muntat shows, hasta els equips, a cada equip ha preparat una coreografia pel festival. Hi ha un superescenari, vull dir, és, bueno, la idea de festival, amb el motiu del hockey, però la idea és un festival.
Avui s'ha fet un homenatge a les persones més grans de 85 anys. L'acte s'ha organitzat aquesta mateixa tarda al Casal de la Gent Gran Terrassa Centre, una activitat emmarcada dins el programa commemoratiu de la Diada de Sant Jordi, que organitza aquesta entitat. La regidora de Gent Gran, Josefina Soler, ha participat en aquest emotiu homenatge. Durant l'acte, tots els participants han rebut un petit obsequi, a més del reconeixement de tots els presents. Amb aquest homenatge s'ha volgut posar de relleu la importància del paper que juga la gent gran a la nostra ciutat i també a la societat en general. I els parlem ara de la mostra, que es pot veure aquests dies al Centre Cultural. Es tracta d'un recull de litografies de 6 artistes diferents. Totes les obres estan a la venda per tal d'ajudar al projecte de la Fundació SIPO. 6 artistes, Alfons Borrell, Cesc Ramiro Fernández, Antoni Pichot, Agustí Puig i Xavi Ristol, es posen aquests dies les seves litografies al Centre Cultural. Van donar-les a la Fundació Amics de SIPO de Sabadell, una entitat sense afany de lucre que ajuda a integrar persones amb discapacitat intel·lectual o malalties mentals. Aquesta entitat, conjuntament amb la Fundació President Amat Rumens, FUPAR, i el mateix Centre Cultural, col·laboren per difondre i vendre aquestes obres. Els diners recaptats serviran per finançar projectes i activitats per a aquestes persones discapacitades i les seves famílies a les dues cocapitals del Vallès Occidental. Es podran adquirir per carpetes senceres de 6 litografies al preu de 570 euros o bé per unitats a 95 euros cadascuna. La mostra de litografies estarà exposada a la sala 6 fins al 19 de maig. I els parlem ara del projecte Retrarts, una iniciativa del col·lectiu El Balcón de la Espera, que ha rebut una de les beques Bauman Lab a Terrassa. Avui han fet una audició per tal de seleccionar ballarins per al seu projecte. La Casa Bauman ha acollit aquest dijous unes audicions per a seleccionar els ballarins i ballarines que participaran en el projecte Retrarts. Retrarts és una iniciativa del col·lectiu El Balcón de la Espera. Es tracta d'un dels projectes que ha rebut una beca de suport a la creació del Bauman Lab, el laboratori de creació jove del Servei de Joventut i Lleure Infantil. Per a promocionar joves ballarins professionals o que s'estan professionalitzant en aquest camp, 2 dels 5 dansaires que prendran part en el projecte seran de Terrassa. En les audicions es demana als aspirants una improvisació de 3 minuts a banda d'una entrevista personal. Es prioritzarà els ballarins emergents. El que es busca és ballarins que estiguen en esta línia, no? De que separa els ballarins emergents, ja una trajectòria i tal, però joves, sobretot, que tinguin una edat que no superen els 30 anys i bueno, que siguin ballarins emergents, o sigui que ajudar-los també a aquest petit empujón, no? Per a creuar aquesta línia, ballarins que potser que estiguen becats a alguna escola. També hi ha alguns que són internacionals, saps, el que ja més o menys estan confirmats, i realment els d'avui busquem que siguin locals, d'aquí de Terrassa. Retrarts consisteix en 4 volums que pleguen cinema, dansa, música i arts plàstiques. 5 creadors faran un exercici d'estil seguint uns paràmetres detallats sobre la representació i estètica dels sentits. El projecte compta també amb la col·laboració del CAET. I l'Auditori Municipal de Terrassa ha acollit avui l'espectacle Venim d'un silenci, una obra de teatre a càrrec del grup 14 d'abril. A partir d'escenes teatrals, de música i de poemes, se'ns parla de la dictadura franquista i de la lluita contra el feixisme. Els alumnes de 12 escoles de Terrassa han pogut gaudir aquest matí de la representació. D'aquesta forma arribem al final. Recordin que la informació continua a internet al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.